Sabem que les malalties cròniques són molt incapacitants, cadascuna en la seva mesura, cadascuna té els seus símptomes i, sobretot, quan parlem de dolor crònic, podem parlar de moltes limitacions, ja sigui limitacions a l'esquena, a les cames, al cap, i inclús aquest dolor crònic també pot incapacitar-nos a nivell de qualitat de la son, qualitat d'alimentació, de relacions socials. Per tant, és molt important abordar aquestes malalties cròniques, en concret aquest dolor crònic, perquè sigui el menys incapacitant possible. Sabem que la cronicitat implica molt poques probabilitats de cura, és a dir, el que intentem sempre és pal·liar els símptomes per tal de que aquesta persona tingui la millor qualitat de vida possible i recuperi en la major mesura del possible el seu dia a dia com era abans de tenir aquesta malaltia o aquest dolor crònic. Per exemple, en el cas de la fibromiàlgia o en el cas del dolor crònic a nivell de l'esquena lumbar, són malalties que impliquen que aquesta persona cada cop podrà fer menys activitat física. I aquí és quan nosaltres intentem que aquesta persona faci més activitat física, tot i que potser tindrà una mica més de mal al seu cos. Aquí juga un paper molt important la por, que és el que nosaltres com a psicòlegs treballem quan tractem aquestes malalties cròniques, aquest dolor crònic i, si posem algun exemple, aquesta fibromiàlgia, aquest dolor lumbar. El que farà la por en aquests casos és fer que aquesta persona cada cop es mogui menys per por a tenir aquest dolor. És a dir, si jo a una persona que té fibromiàlgia li dic que ha de caminar 20 minuts al dia, però aquesta persona té por de que després d'aquests 20 minuts tingui un dolor insuportable i no es pugui moure la resta del dia, aquesta por farà que es limiti la seva activitat física, es quedi a casa i tot això comporti molts problemes de salut mental. Tristesa, soledat, frustració per no poder fer aquella activitat que se li havia proposat. Així que la por és un tema molt important que s'ha de treballar quan parlem de malalties cròniques i quan parlem, sobretot, de tornar a incorporar-nos al que seria el nostre dia a dia o al que seria la nostra activitat, que com a éssers humans també ens fa feliços. Per treballar aquesta por, el que no podem fer és començar i posar 50.000 activitats en un dia i dir-li a aquesta persona no tinguis por, les has de fer totes i segur que no passa res. Perquè potser sí que passa. Potser el fet de caminar aquells 20 minuts li implica més dolor. Però aquí és quan treballem també amb altres professionals per veure fins a quin punt aquest dolor després implicarà més musculatura i aquesta persona el dia següent tindrà més força per continuar caminant. En canvi, el sedentarisme, el quedar-se al sofà, està clar que en aquell moment no li implicarà dolor, però el fet de perdre musculatura farà que cada cop pugui caminar menys. Aquesta por ens afecta a tots els àmbits, no només a l'activitat física. Aquesta por també ens afecta a l'hora de tenir relacions socials. I si quan estic amb aquesta persona no em trobo bé? Com li dic a aquesta persona que haig de tornar a casa perquè tinc molt de dolor i no em trobo bé? Doncs aquí també treballem la comunicació, treballem el poder adaptar-nos a cada situació i sobretot sense perdre de vista l'eix central de tota aquesta dinàmica, que és la por a que passin coses dolentes. Ja depenent de cada malaltia estudiarem els símptomes que poden aparèixer, però sempre la por com a eix central d'aquesta dinàmica. Per tant, si parlem de dolor, si parlem de cronicitat, no hem de perdre de vista que aquestes persones pot ser que deixin de fer coses per por a que els seus símptomes s'agreugin. I és un tema que hem de tenir molt en compte perquè si forcem, inclús pot ser pitjor. Per tant, hem d'anar a poc i tenint en compte com aquesta persona va vencent aquesta por per tal de que un dia sigui mínima.